la feina ben feta? La feina ben feta, per mi és la feina que es fa amb passió i en la que realment hi ha una implicació personal i en la que hi creus. Quina és la teva millor virtut? La tenacitat, potser. Penso que tot té una disciplina i requereix un esforç i és una tenacitat que jo m'aplico, no? Quin ha estat el teu ridícul més espantós? Una vegada amb el Mario Gas, que jo ja havia fet la Lulú amb ell, i jo sempre tararejo, sempre estic cantant, però tararejant. Tu cantes, ven que te para un musical, ven, Mario, que jo no canto, ven i haz la prueba, i no sé què. I vaig anar amb la meva partitura i tal, i vaig fer la prova amb tots els músics, amb el germà del Mario que em dirigia la cançó i tal. Vaig fer tant el ridícul, però tant, m'he hundit tant, i llavors ella em va mirar i em va dir «Tenia razón, no cantes». Què has après de memòria i encara recordes? Recordo trossos del primer monòleg en francès que vaig haver d'aprendre de la primera pel·li francesa que vaig fer. Estaria bé que ens recitessis un fragment. Au sein belle marinière, vous qui avez choisi... Però sí, me'n recordo, i fa, no sé, 10 anys, 12. T'agrada el futbol? Des de sempre. Soc del Barça, no soc futbolera. A la vida, atac o defensa? Atac, Per què? perquè és més interessant, és més divertit. Del que es tracta és de marcar gols i no deixar que te'ls fiquin a tu, no? Prestigi o diners? Jo crec que el prestigi, sobretot, l'has de tenir tu amb tu mateix, no? Aconseguir ser coherent amb el que tu vols, no? Que el que estiguis fent és el que realment tu vols fer. I és un prestigi personal que has de tenir tu amb tu mateix, és un compromís amb tu mateix. Quina és la teva passió oculta? M'encanta treballar amb les mans. Aleshores, faig mobles, faig llums, m'encanta ser alicatar. Sí, et puc fer un bany. Què els hi diries als que diuen que no val la pena? A vegades és el camí més fàcil, no? Dir que tirar la tovallola o deixar-ho estar, i penso que bueno, s'ha d'anar per totes i s'ha d'intentar, i jo sempre penso, no sé, no? Ens mereixem el millor i hem d'apostar per lo millor.